El Partit Socialista de la Pobla va fer la presentació pública de la seva candidatura per a les eleccions municipals del 26 de maig, un acte que va celebrar-se a la Casa Gran. La llista del Partit Socialista, pel que respecta als primers llocs, arriba renovada, ja que Lucía Sánchez passa del segon lloc al novè i José Miguel Tomás passa del tercer al quart, incorporant-se Juan Pedro Serrano com a segon de la llista i Noemí Morales com a tercer. Una candidatura que arriba després de 4 anys de govern, on el Partit Socialista ha gestionat les àrees de serveis socials, educació i drets civils, comunicació i noves tecnologies i joventut. Les àrees que ha gestionat el Partit Socialista creguem que han estat prou impulsades dins del nostre programa de govern i dins del pacte que ha hagut de coalició. Han sigut àrees que per la seva expansió i els seus serveis que ha oferit a la ciutadania han sigut engrandides i tenen un pes major que quan entrarem. Hi ha molts serveis que no es prestaven i que ara sí que ho fan, com és el, per exemple, el cas de la llar jove, com és prestació de molts serveis en educació i, per exemple, l'impuls de l'aplicació, la ràdio que està a punt de ficar-se en marxa, que està en proves. Totes aquestes coses creguem que han donat força a aquestes delegacions. A l'acte assistiren prop d'un centenar de persones que volgueren donar suport a la llista del Partit Socialista de la Pobla per a les eleccions del 26 de maig, entre ells diferents alcaldes i alcaldesses socialistes de la comarca. També assistiren a l'acte la diputada nacional Pep Andrés i la secretària provincial del partit i diputada en les Corts Valencianes, Mercedes Caballero. No sols he vingut a donar-li el suport a Regina, que per supost jo crec que és la millor, la persona més qualificada per a ser la pròxima alcaldessa de la Pobla de Vallbona, sinó que com després dels resultats del 28 d'abril, jo crec que la gent de la Pobla, els veïns i les veïnes, les pobleres, han materialitzat, han fet palès el suport al Partit Socialista. Han dit alt i clar que és el Partit Socialista el partit que té que regir els nostres futurs en Espanya, en la Comunitat Valenciana i també en la Pobla de Vallbona. Jo estic totalment convençuda de que les persones són capaços de pensar i decidir, no són manipulables i veuran que les gestions favoreixen que un partit socialista continuï governant i continuï governant en la Pobla en majoria absoluta. Unes eleccions on els socialistes arriben amb les ganes de repetir els bons resultats que la seva formació ha obtingut a les cites autonòmiques i nacionals del 28 d'abril. Els bons resultats que ha aconseguit el Partit Socialista a nivell nacional i a nivell autonòmic volen que siguin també una realitat així al poble. És evident que la coordinació des de companys del mateix partit que estiguen en les diferents institucions favorirà el govern i l'acció de govern en la Pobla de Vallbona i esperem que així no siga i que tant en la Diputació com en l'Ajuntament de la Pobla el Partit Socialista corrobore i se millora en la intenció de vot que ha hagut en les generals i autonòmiques. Tots i cadascú dels 21 integrants de la llista que podrà votar-se el pròxim diumenge dia 26 van ser presentats per la candidata a l'alcaldia, Regina Llabata. Una foto de grup, a la qual van sumar-se també la resta de representants del partit d'altres municipis, ficava el punt final a l'acte.